veieu, els programes nostres són així. Vull dir, i improvisem. La Laura és actriu. I també convé que la promocionarem una mica. Va, què fas, Laura? Explica'ns, què estàs ara? Doncs ara estrenem al Grec un espectacle que es diu Pupil·les pintaven mis sàbanes. Pupil·les pintaven mis sàbanes? El sol, ja, ai, el sol, el títol ja pinta bé. Tots una, sense comes, eh? Pupil·les pintaven... Pupil·les pintaven mis sàbanes. Pupil·les és el subjecte de l'oració. Sí. I com és això? Pupil·les pintaven mis sàbanes. Sí. Hòstia, és com una... Està bé, està bé, està bé. Fa preguntar, fa preguntar, fa preguntar. Li dona allà, fum, fum, fum. I com és que... La vida d'actriu, perdona, Quim, la vida d'actriu és tan difícil i complicada com la de cantant, músic i humorista, perquè és el que sento per ell. Sí, sí, no volem desencoratjar, no? Però bueno, una miqueta. És una gran puta merda o té més matisos? O... És una gran puta merda, però escolta'm, con una sonrisa, que dic jo sempre, escolta'm. Sí, sí, no, a més, mira, jo jugo a golf, que la vida és com... Saps com el Jesús deia que la vida és com un toro? Jugues a golf, sí. Llavors tan malament no li va, si juga a golf, escolta'm. Sí, però em van regalar els pals, em van regalar la bossa, el camp no el van regalar perquè posa un amic meu que m'hi deixi jugar, saps? Sí. Soc de la junta del les golf... Les pilotes les va recollir, les que els altres llencen, ell recull pilotes... Però em fots, però saps que... És que amb el golf es pot explicar tot. El saps un joc que diu que l'energia no mor, sinó que es renova? Vale. Les pilotes de golf es renoven, o sigui, la que jo pago avui, l'endemà la trobo una altra, llavors la torno a perdre, la recupero jo. O sigui, jo fa molt temps que no compro pilotes, tinc una canya per agafar pilotes del llac, saps, dels altres, perquè jo soc molt precís jugant i això no fallo mai. Sempre l'has fet el forat. I això perquè t'ho deia, t'ho deia per una altra cosa. Ah, sí, que sempre diem que és molt millor, el golf és un esport del fill de puta que et dona molt pel sac i en dies que jugues fatal. Doncs és molt millor un mal dia de golf que el millor dia a la feina. Doncs és molt millor un dia de merda de la nostra professió que el millor dia d'una feina d'aquestes de 8 hores en un lloc que estem gravant, sí, sí, estem gravant programa. Sí, sí, estem en directe. Sí, sí. Pregunto jo, digo, aquest no està aprofitant que està a l'altra dada. Cadascú que... Si miren el programa anterior, hi ha coses que han sortit a la conversa que no sé què passaria. Home, en aquesta vida jo sóc ja un tio gran i haig de començar... I d'improvisat com aquest, amb actors secundaris, i a més amb una actriu principal avui, que escolta'm, ens en farem greus, també, saps? Sí. I hem començat sense demanar permís, que ara ja el tenim, però... Això ha sigut greu, Sí, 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 són aquells, saps, aquells errors que, mira, passen a la vida. Bueno. Però bueno, estem en directe ara, o sigui que nosaltres aquí... Digue'ns un tros de text de l'obra que estàs fent, un tros frapant així, que veiem... Bueno, és que jo en aquesta obra no parlo, faig l'ajudantia de direcció i... Ah, vale, vale, clar, vale, vale, vale. És una obra com a partir de testimonis reals, o sigui, no hi ha com un text, és tot a partir d'entrevistes. Ah, vale, vale. I perquè com pinta les pupil·les, diguéssim, que les mirades de la gent queden impregnades a... Mira, és que això va sobre dones consumidores de droga als anys 70, imagina't. Llavors, no sé què em parles, Sí, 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 exacte. Llavors és tot dones que han sigut usuàries de la droga i a partir d'entrevistes. I actua el públic, escolta'm. I han sortit. Sí, i ara, doncs, tu si ets el públic, doncs vas allà i actues. Que has perdut? Perdoneu que has perdut les pometes. Ostres. Hòstia, avui estem improvisant de conya. Que guai, no? Que guai. Doncs vindré a veure. Sortirà un programa brutal avui. El 22 i 23 de juliol al Grec, a l'Espai Lliure del Festival Grec. Hòstia, agafa vacances d'alguna gent, oi que sí? Això ja hi va pensar-hi quan... Agafa vacances, ja. Però després tornem a la tardor al Centre de les Arts Lliures. O sigui, que escolta'm. Vaig, et juro que vindré a veure't. Com per pal·liar la depressió de la tardor. Vale, perfecte, perfecte. L'any passat vaig fer una obra que es deia Negatius. Negatius? Que anava sobre una fotògrafa que va cobrir aquí la Guerra Civil, la Guerra de Taro. La dona del Robert Capa, que tothom... Ah, molt bé. Molt bé, doncs fes un tros, digues un tros del text. Ai, no, quina vergonya. Va, sí, sí, però un moment de colpit, Fos del personatge. Fes un plano, fes un plano curt, Albert, fes un plano curt. A veure. Va, un mira, moment... Mira, que m'he de recordar el text, que jo això ho vaig fer l'estiu passat. Moment colpidor, vale. Aquella és la teva càmera, que diuen. És 15 de juliol de 1936. Guerra a mort. Els Alberti tenen seriosos problemes per trobar un taüt decent, així que acaben duent Guerra a Madrid dins una capsa de fusta. Molt bé. Però es pot dir, per exemple, que hi ha un perfil anatòmic que atrau més, que per exemple a tu t'agrada més el Brad Pitt que no pas jo, això es pot dir? Home, sí, es pot fer al revés, també? I tant, per la dir que m'agrada més la, no sé què, la, no sé, arriba cap actriu d'aquestes... Sí, és que a vegades no sé si les coses no es poden dir, no?, en el món que vivim, no? O què? Jo no crec que no és que no es puguin dir, crec que és... No sé tant si és que no es pot dir o com de quina manera es diu, perquè
tu, clar, que pots dir que t'atrau més una persona que una altra, mare de Déu, per gustos els colors, no? Però... Encara no sigui intel·lectualment, eh? Clar, estem posant molt serios, eh? Potser ens estem posant molt serios. No, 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 acaba. Estem aquí una mica de diumenge, això, ja això és relleno d'això ja que faltava, anem a parlar, no? Anem a parlar de la relació que està sorgint aquí. Ara. Molt bé, ara, molt bé. Anem al mar. Ara. Jo necessito més temps per pensar, eh? Jo necessito més temps per pensar perquè jo... Aquí te pillo, aquí te mato, jo no... Si ara fotem 8 hores de sexe compulsiu i al matí em despertaria com brut, em sentiria, saps? No, sense cap mena de lligam més emocional. Què, a veure, què passarà? Què sorgirà? Què pot sorgir aquí? Primer, quan tens el riure, costarà molt, eh? Un culebrot nou a TV3, que es diria, per exemple... La despetxada. Bueno, sí, tu, TV3 ho deixem no, aquí. Seria ser més allò... Ja el regal ja de Reis. El regal de Reis. Va. Seria el nom del culebrot. El regal enverinat, el regal... Adéu-siau. S'ha anat volant, adéu. Per exemple. Adéu-siau. M'ha volat de les mans. Adéu. No sé, ja pensaria en el nom.